Quan passen 5 minuts a les 12 en punt del migdia, seguim en directe al magazín i ara és moment de parlar de cinema. Avui divendres i ho fem una temporada més amb el nostre col·laborador, l'Isard Vallès. Isard, molt bon dia. Molt bon dia. L'expert en pel·lícules, sèries... Ho trobava a faltar. Sí, oi? Tants mesos de vacances sense que em diguessin expert per alguna cosa. Doncs res, que ja tenim una altra vegada aquí. Ja estem aquí una cosa. T'has mullat molt, veig que has vingut amb paraigües. No, l'he agafat per precaució. Això no, que dius que és... no has enganxat el xàfec, no, de primera hora? Això de treballar a casa és fenomenal. Clar, no, està bé, està bé. Molt bé, doncs avui volem parlar dels Emmys. De sèries. I, sí, bàsicament, perquè recordem que premien moltes sèries de televisió, no? Mm-hmm. Són premis americans. I... Bueno, anem a fer una miqueta de balanç, no? Sí, una miqueta de balanç. De la gala i sobretot de... Jo m'alegro de que no hi hagi hagut sorpreses. No, oi? Això de la idea... S'ho han d'emportar tot, quasi tot s'ho han emportat, la sèrie que ha guanyat. Però sí, fem una petita repassada dels Emmy de la 76a edició, que ha pujat un share, això que es diu, no? Del 60%, sí. L'any passat... degut a la vaga de guionistes i d'actors, pues, bueno, no van fer gaire cas, i aquest any pues, estan encantadíssims de que la gent ho hagi vist moltíssim. Un event presentat per l'Eugeni Levy i el Dan Levy, que són pare i fill, i tres més en aquest cas per ABC. Això es fa una pugna i a veure qui paga més, i el gat a l'aigua aquest any se l'han portat a ABC. Comencem per les minisèries, que seria... No sé per què. Minisèries són 2, 3, 4 capítols. Es considera el menor. És fins a 8, si no m'equivoco. Fins a 8 capítols ja es considera... Fins a 8 capítols i a més, han de prometre, tot i que s'ha donat casos de que no ha sigut així, que no hi haurà segones i terceres temporades. Clar. Jo recordo la Big Little Lies, me'n sembla que era la sèrie de Reese Witherspoon i la Nicole Kidman, que van guanyar molts Emmys a la millor minissèrie i després van dir, escolta, mira, que ens ha anat bé. És el que té, no?, guanyar premis, sí, que dius, home, la cosa funciona... Anem a fer una altra temporada. Clar. Van dir, home, minissèrie, no passa res. Han fet una segona de minissèrie. I amb Shogun, de fet, la que ha guanyat, que després ho comentarem, van fer una miqueta el contrari. Per poder accedir a millor sèrie dramàtica, abans de que nominéssim, van dir, escolteu, que farem una segona temporada, sense encara saber-ho realment. I, clar, doncs ja no poden ser minissèrie, se'n van anar millor sèrie dramàtica, perquè no sé per què és la categoria reina, podríem dir, no? La sèrie dramàtica és la bona, la minissèrie i la sèrie de comèdia ja estan bé, però ja no són el mateix. La bona és la dramàtica. Exacte. Bé. Doncs, per on comencem? Per les minissèries? Comencem per les minissèries, per el coure, no podríem dir, que l'ha guanyat Mi Reno de Peluche, la sèrie aquesta, bueno, fi, una relació tòxica, estranya... Basada en fets reals, eh? Basada en fets reals, a més, sí, i han guanyat millor minissèrie, millor actriu, Jessica Ganning, millor guió i millor actor i millor minissèrie pel propi productor i director, que era el Richard Gadd. Jo tinc que dir que és una sèrie que et donava molt mal rotllo, degut a aquesta relació tòxica que hi havia entre aquestes dues persones, i jo crec que ho van fer molt bé, es mereixen el premi, perquè només vaig suportar dos capítols. Jo també he vist dos. Em vaig quedar aquí. No sé per què no he vist el tercer. Jo per això, perquè no tenia ganes de veure gent passant... Gent idiota passant-ho malament. I per això vaig deixar-ho córrer. Així que, bueno, ben fet. El treball està ben fet. I, a més, si només, a lo millor només han fet dos capítols, pensant que com la gent ho deixarà... Clar. Ja està. No sé, sé que s'ha acabat. I que és bona, eh? La gent que l'ha acabat de veure comenta que és bona. De totes maneres, la millor direcció se la va portar a l'Stephen Zaylin per Ripley, la novel·la aquesta que ara s'ha passat, es va fer pel·lícula i ara s'ha passat a sèrie, i l'Emmy a la Reina de la Nit va ser per Jodie Foster. No és aquest l'Emmy, és la millor actriu de minissèrie per True Detective Nit Polar, que, bueno, la veritat és que és una de les petites decepcions, podríem dir, de la nit, perquè no es van dur apenes premis. Però, bueno, és que, bueno, Mi Reno de Peluche, per lo vist, està molt bé. Passem a comèdia. Aquests són uns premis que ningú entén, perquè l'any passat ja va guanyar la majoria de Bear, que ja no enteníem per què estava comèdia,
Però és que aquesta segona temporada, tota la primera temporada, aquesta segona temporada ja és un drama continu. Jo, de fet, tampoc també tinc problemes per veure-la perquè em genera moltíssima ansietat. És una sèrie que va d'un restaurant i tot és molt frenètic, es parlen fatal, es tracten pitjor i bueno, a mi genera taquicàrdies. Uh-huh. I per mi és un drama absolut. I, de fet, el capítol que ha guanyat, que és Peces, és un capítol al Nadal on està la família, se suposa que és com un flashback, no, de la família quan encara es portaven bé, que acaba com el Rosari de l'Aurora. Dius, això és comèdia. Bé, els propis presentadors dels Emmy ja van comentar, fent honor a la pròpia essència de Bear, no farem cap broma sobre la sèrie. No, perquè a ningú li fa gràcia, però aquí no sabem per què, aquí està com a comèdia. De totes maneres, la sorpresa la va donar Hacks, perquè es va endur a l'Emmy a la millor sèrie. Uh-huh. Tot i que De Ver també va tenir el seu, va tenir millor actor, millor actriu, millor actor secundari i millor actriu convidada, uh-huh, podríem dir, la Jamie Lee Curtis, que li van donar una setmana abans, perquè això dels Emmys ho fan dividit, fan els Emmys tècnics que diuen, però també, uh-huh, hi ha Emmys a actors i actrius, com per exemple el Néstor Carbonell, que li van donar per Shogun, o la Jamie Lee Curtis, que li van donar per De Ver. Suposo que per no fer una cerimònia tan llarga, pues algunes coses les aparten i les posen en aquests Emmys tècnics. Hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció i és això de premiar capítols. Sí, la productora de la sèrie presenta capítols, no presenta la sèrie, sinó que presenta, pues, mira, aquests tres capítols els volem que els nominin. I després els que realment nominen miren a veure si poden ser nominats o no. I, per exemple, Shogun tenia dos capítols per ser nominats. Al final no es van dur la millor direcció. I això ho fan pel jurat, no? Per facilitar la feina. Sí. Clar, no és el mateix mirar 20 pel·lícules que 20 sèries. Sí, però se suposa que la sèrie la tens que veure sencera per poder, sí, valorar-la, no? Veus un capítol i dius... No, és que per això m'estranya, allò dels capítols. Va passar, per exemple, amb The Last of Us 2, que va ser una miqueta criticada per això, perquè va guanyar la millor sèrie dramàtica, el millor capítol, que era el capítol 3, que era un flashback que no tenia res a veure amb el resta de la sèrie, perquè no sortien, no sortien ni els personatges principals. I deies, bueno, com a minipel·lícula funciona bé, però no sé, yeah, si dintre de tota la coherència de la sèrie, uh-huh, realment seria valorable. Mm, bueno, curiós. Ho fan així. Americans. Americans, sí. Doncs no es pot dir d'una altra manera. El drama. No, que és el drama de veure tota una 200 sèries en dos mesos, suposo que per poder valorar-les. Sí. Shogun es van dur pràcticament tots els premis, tenia 25 nominacions, es van dur 18 Emmys. En els Emmys... No està malament, no està gens malament. En els Emmys tècnics ja se'n van dur 14, amb la qual cosa ja va batre el rècord de l'anterior sèrie amb més Emmys durant una temporada, que era de 13. I, bueno, a partir d'aquí a continuar amb aquesta llegenda d'Emmys. Uh-huh. Hiroyuki Sanada i Anna Següey, que eren els protagonistes, es van dur els premis del millor actor i actriu. Abans ja he comentat el Néstor Carbonell, que es van dur el millor actor convidat. I Frederic E. Otoye es van dur, en aquest cas la direcció, no es van dur el guió, sinó, uh-huh, que sí es van dur la direcció del capítol Cielo Carmesí, que era el penúltim, si no m'equivoco, uh-huh, de la sèrie. S'ho van dur pràcticament tot, però algunes sèries també es van endur algun premi, per exemple, The Morning Show, li va robar un a Shogun, que pràcticament estava cantat, ja que Billy Kudrup es va endur a l'Emmy contratada de nou a Sano, que feia de Yabushige. Nosaltres, uh-huh, estàvem molt al favor de Yabushige, la gent que hagi vist la sèrie sabrà per què. I Slow Horses, que també el que comentava abans, no, es van dur el millor guió per Negociant amb tigres, en comptes de dos capítols que estaven nominats de Shogun. Elizabeth Debicki despedia The Crown, després de totes les sèries a parlar-nos de la reina Elizabeth, uh-huh, amb l'última temporada es van dur a l'Emmy a la millor actriu fent de Lady Di. Al final The Crown s'han portat 24 Emmys, entre els aquests excel·lents, podríem dir, i els tècnics, en totes aquestes temporades, i ja ens ha dit adéu. No està mal, tampoc. No està gens malament. Polín. No és...
Los Soprano o Juego de Tronos, no, són 30 i pico, però no està gens malament per la sèrie de Netflix. Molt bé. Si vols, repassem una miqueta, ara que he dit la sèrie de Netflix, perquè Mi Reino de Peluche la podem veure a Netflix, precisament. Sí. True Detective Noche Polar, la sèrie de Jodie Foster, la podem veure a HBO. Hacks, la podem veure a HBO. The Bear, a Disney+. Shogun, a Disney+, també. I, de fet, Disney+, han portat 60 Emmys. En total, és la plataforma de streaming, podríem dir que ara mateix està més galardonada. Precisament ho volia comentar, que darrerament sembla que Disney és la millor plataforma ara mateix, no? Mm-hmm. Dit per usuaris, almenys al meu entorn i de més, això és el que m'arriba, no? El que em comenten, que Amazon és com una mica més del mateix, que Netflix està perdent pistonada i que en canvi Disney Plus està... Amazon de tant en tant té coses bones, per exemple Fallout també va guanyar algun premi d'Emmy i és una sèrie que està bastant bé, però bueno, has d'anar mirant, no? I sobretot sèries continuistes, per exemple, si ja estàs veient sèries que tenen una, dos, tres temporades, doncs continua amb Amazon, però sí que és cert que és... Bueno, la tens una mica per la gent que compra Amazon i li donen gratis al Prime, que és la plataforma d'Amazon. HBO Max s'ha convertit en un calaix de sastre, entre absolutament tot. Apple TV, jo crec que té una molt bona qualitat en les sèries i les pel·lícules, però té molt poquetes. Se t'acaba ràpid el catàleg d'Apple TV. I Disney Plus el que ha fet és comprar molt bé. Ja ho va fer amb Marvel, amb Star Wars i amb Pixar. I, per exemple, ara amb l'arribada de FX, que Shogun i The Bear són de FX, i tota la cartera de 20th Century Fox, pues ara tenen un catàleg realment molt bo. Doncs res. Si no has d'escollir una, pues agafes Disney Plus i, a més, tens els nets distrets. Sí, tot el perquè, clar. Sí, no, clar, tens deixa de ser Disney. Coses de Disney, les que vulguis. En resum, molt bé. En el número 1 teniu Shogun amb 18 Emmys, The Bear amb 11, Mi Reino de Peluche amb 6, Saturday Night Live amb 6 també, Jim Henson, La Dancia de les Idees, que és un documental sobre Jim Henson, el dels ninots de Barrio Sésamo, 5, Samurai de Ojos Azules, que és una sèrie de Netflix d'animació, 4, La Cerimònia dels Òscars. Això és una mica compadreo, no? Podríem dir. Tu em dones 4, jo et dono... Ostres! No? 4 també, Ripley 4, el concert de Billy Joel al Madison Square Garden 3 i The Crown 3. Aquests són la posició dels 10 millors que han guanyat més Emmys. Fantàstic. Doncs deixem els Emmy. Deixem els Emmy. D'un costat i ens n'anem a estrenes, no? Vinga. Ens n'anem a estrenes. Has vist ja el documental, la sèrie documental aquesta d'Amazon de Com atrapar a un monstro, perquè l'ha vist tothom aquest estiu. Te l'anava a recomanar. Ah, vale. Ja l'he vist. Te l'anava... Oh, brillant. L'ha vist tothom, sí, sí. Brillant. Em va agradar moltíssim. Està molt ben feta. Sí. 3 capítols, perquè els veig a altes hores de la nit, si no, i no és cap de setmana, però si no és per veure'ls seguits, els 3. I, ostres, quina història, quin personatge. Quin personatge. Jo crec que... I quin final, no? El ben fet del documental és el muntatge, i el Carles Tamayo va fer Ciències Audiovisuals, no? Periodista crec que no és. No, però ell quan comença el documental, de fet, explica, no?, ell com va començar, ja de ben petit ja feia pel·lícules. Ja li anava el rotllo, sí, vull dir. Sí, una mica a lo Spielberg. Sí, sí. Però jo crec que sobretot és el personatge, aquest ser que es creu impune. I la confiança que té entre els dos. Això és impactant. Totalment recomanable. Sí. Sí, sí. I, bueno, i per desgràcia, real. Sí, sí, sí. Però, no, de... Real, el personatge, pels, real com va la justícia. Pels de punta, pels de punta. Real tot plegat. Molt bona, molt bona. Recomanada, sí, sí. La deixem aquí, Amazon. I una altra que et volia recomanar, però que aquesta no és documental. Vale. Segur que l'has vist perquè tothom... Casa en Flames. No. La peli. No, mira, la tinc també recomanada. Oh. El 47 i Casa en Flames, crec que ja l'ha vist tothom a Sant Feliu. Tothom que em ve a la consulta em diu, has vist molt bona. Has vist Casa en Flames? Molt bona, Casa en Flames, molt bona. Està... M'agrada molt.
aquest cap de setmana encara estaran a Cine Baix. Uh-huh. O sigui, durarà molt més, tant el 47 com Casa en Flames. El 47... em falta el 47. No l'has vist. Sí, sí, se m'escapa el bus. si no espavilo. Van fer un cinefòrum fa 2 setmanes, uh-huh, si no m'equivoco, sí, que per lo vist van dir que va estar molt bé. I, bueno, pues, sí, sí, tothom que l'ha vist, realment la recomana. Aquesta la tinc pendent. Les dues, el 47 i Casa en Flames. Uh-huh. Pues res, que és per qui ens estigui escoltant, que sàpiga, sí, sí, que sí, la té al Cine Baix. A més, és prescripció personal, eh? Dic que podem donar fe que jo de Casa en Flames, tu també, uh-huh, i tu del 47. Jo el 47 encara no l'he vist, però vaja, molt recomanable. Jo de segones, eh? No he vist cap de les dues, però tot el que m'ha arribat és positiu. No has vist Casa en Flames? No. No, ma. No. Isar. Encara no. Has fallat. És que em costa a mi molt sortir de casa a veure cinema si no és per veure coses com Beetlejuice, Transformers One o Sonic 3. Jo Casa en Flames és una pel·lícula que... És d'aquelles que has d'anar a veure al cinema. I no precisament per efectes, perquè no... Realment és una trama com molt teatral. Però precisament per mirades, per gestos, per no perdre't cap detall de cap dels personatges, aquells primers plans, jo crec que guanyen molt en pantalla gran. Bé, en pantalla gran. Al cinema, o si tens un pantalluco a casa, que també... Bueno, que tothom més o menys, qui fa o no fa, de 55 polzades cap amunt, eh? Per això et dic, però vaja, que val la pena veure-la en cinema. Doncs a veure si puc aquest cap de setmana. Ah, vinga, que m'ho has d'explicar. Que ho tindré complicat. A veure si coincidim. Al Cine Baix també s'estrenen 6 pel·lícules, de les que he rescatat 3, una italiana, una francesa i una alemanya. Uh-huh. I si et sembla bé, comencem per la italiana. Yo le había hecho una promesa. La promesa de darle hoy una sorpresa maravillosa. Porque hemos recibido una noticia de París. Respecto a un nuevo Marcello. O a un Marcello nuevo. Es increíble. ¿Quién te ha hecho eso? ¿Es para unas fotos? Hace tiempo que le siento a mi lado a todas horas. No, es como si me hubiese convertido en el fantasma de mi padre. Preferiría que al actuar fueras más Mastroianni que Deneuve. También te pareces a mí. No eres solo Mastroianni, ¿eh? Tienes tanto de mí como de él. ¿Quién eres? Me voy a llamar Marcello. ¿Y Chiara dónde está? Me apetece desaparecer. Marcello. ¿De verdad no te acuerdas de mí? Eres Francesca. ¿Qué va? Alessandra. Isabella. ¿Alguna vez te has creído que eras otra persona? Sí, Melville, me pasa a menudo. Pero siempre hay alguien que grita, ¡corten! ¿Será una confusión mental, una crisis de esquizofrenia? Julia, Claudia, Sofía. ¿Qué gilipollez es esta, Chiara? Marcello. Nicole, es Marcello, recuerda. Caram. Sí, i és Chiara Mastroianni, realment, qui protagonitza, sí, aquesta pel·lícula, mm-hmm, la filla de Marcello Mastroianni i de la Catherine Deneuve, que de cop i volta decideix que vol ser el seu pare. Es vesteix com el seu pare, es posa un bigoti postís, mm-hmm, i comença a imitar-lo. Pues tenim aquesta pel·lícula documental, experiment sociològic... Sí, no? Bastant, és estranya. Bastant curiosa, on també trobarem a Catherine Deneuve. De fet, l'hem sentit en algun moment en el tràiler, la veu doblada, evidentment, sí, però també apareix per allà. Molt bé. Aquesta és la italiana. Aquesta és la italiana. Seguim endavant. Ara tenim una miqueta més malrullera, que és la francesa. Estaba loca por él. Pues no pienso callarme, porque estoy feliz y quiero gritarlo. Era infinitamente tierno. Te quiero. Me encantas. Y yo. Deberías ir más despacio. A mi edad, quiero experimentar. ¿Seguro que estás dispuesta a mudarte por mí? Voy a cambiar el mar por el bosque. Y por el amor. ¿Criticando a tu marido? ¿Por qué piensas que te critico? Disculpa. ¿Por qué me has colgado? Estaba en clase.
¿A qué hora vuelves? A las 5. ¿Por qué? Tu marido te llama mucho, ¿no? Sí, es así. ¡Te has vuelto loco! Te hablo y no me respondes. He pensado que celebraremos aquí las Navidades. Es más fácil. ¿Necesitas a más gente? No necesitamos a nadie. Estamos bien los dos solos. Te quiero solo para mí. Greg se propuso hacerme la vida imposible. ¿Te está siguiendo? ¿Dónde estabas? Quiero saber todos los detalles. ¿Dónde estabas? Oh, Lance, te quiero tanto. Le advierto que el camino será largo. Tendrá que contar cosas muy dolorosas. Será la guerra. Rollete, mal rollete, ¿eh? Solo para mí. Es diu la pel·lícula, ja l'hem sentit al marit dient te quiero solo para mí. Sí, és una història molt manida que malauradament és molt real. Sí, exactament, i malauradament pues, avui en dia sentim un dia sí i un dia també com passen aquestes coses. Sí. I bueno, pues, una molt bona interpretació de la doble protagonista i bueno, per desgràcia pues, un drama que es fa vigent, en aquest cas en ficció, però per desgràcia moltes vegades és, és realitat. Acabem amb una pel·lícula alemanya amb actor i actriu anglesos, que és una miqueta més alegre, que és Treasure. Ruti, qué alegría verte. Papá, ¿qué ha pasado? El problema con mi maleta, un señor muy amable. Digo, en Nueva York, en el aeropuerto. Fui a McDonald's, por el hambre. Esa es mi hija, es famosa en Nueva York. Solo soy periodista. De ricos y famosos. Que entreviste a famosos no me convierte en famosa. ¿Qué judío viaja a Polonia para turismo? Mamá y tú nunca hablasteis del pasado. Quiero ver dónde creciste. Imposible dormir, colchón lleno de bollos. Bien para el sexo, pero no para dormir. Papá, déjalo. Hoy vemos Muro del Gueto de Varsovia. A mí no me parece que este muro sea de gueto. Roti, un muro es un muro. Decile patate. Patata. La patate. Deja de desviar el viaje. A estas horas estaba abarrotado. Antes de que los alemanes nos mandaran al gueto. ¿Por qué estáis haciendo este viaje? No es fácil. Ruti, ¿quieres visitar mi pueblo natal? Te enseñaré mi casa. ¿Qué ocurre, papá? Esa tetera y esas tazas eran de mi madre. ¡Papá! ¿Por qué tenemos que irnos? Sí, es paso a paso. ¿No sabías que mataban a los judíos cuando querían volver a sus antiguos hogares? Esa tetera es tuya. Es importante para ti. Ahora veo que te falta sentido común. ¿Qué os hace tanta gracia? ¿De qué coño os reís? Antes éramos una familia. Luego tú y yo. Y ahora... ¡estoy yo sola! Me dijiste en el funeral de mamá que ella no querría que llorásemos. Y no, lloramos. Pero puedes llorar si quieres. Home, comèdia, comèdia... Bueno, més o menys, una pel·lícula intergeneracional, un drama, però amb dos personatges molt curiosos, amb una relació molt simpàtica entre ells. Lena Dunham fa de filla, Stephen Fry fa de pare, i bueno, pues, ja ho veus, tenen que fer un road trip, podríem dir, per l'Europa de l'Est, de la Segona Guerra Mundial, i ella vol saber com eren les arrels de la seva família, l'Stephen Fry vol oblidar-ho tot, ho té mig oblidat, fins que veu aquella tetera, fins que veu aquelles tasses de te de la seva mare, i desperta tot i comença amb la pel·lícula. Molt bé. Doncs mira, tres bones recomanacions, a banda de les que dèiem, el 47 i Casa en Flames, que encara es mantenen a Cine Baix. Isard Vallès, com sempre, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Esperem ben aviat. Que vagi molt bé.